Bé, la plataforma ha de prendre aquestes mides després de comunicar al senyor alcalde, el senyor Batlle, a Miquel Forn, que nosaltres aquesta Setmana Santa veiem que hi havia una gran afluència de Tots Manta, i llavors vam parlar els comerciants per poder prendre algunes mesures per poder evitar aquesta presència tan gran. Llavors hem volgut posar aquí unes taules, volíem posar en principi uns maniquís amb publicitat del comerç de Sitges, però veiem que era potser perillós per la quantitat de gent que està circulant i que no caigués i fes potser amb algú mal, i vam decidir per aquestes taules. La veritat és que sembla que estigui donant resultat, almenys no hi ha tanta presència a Tots Manta, no es pot evitar, però volíem fer més mides i prendre altres mesures, però no hem tingut temps per poder fer-ho, perquè clar, tots tenim feina a les botigues i hi ha bastanta gent, està fent bon temps i crec que serà una Setmana Santa interessant, però crec que després d'aquesta prova pilot que estem provant i quan faci la Setmana Santa parlarem amb les autoritats per poder prendre unes mesures que si fessin més presència, que realment avui sí que hi ha hagut més presència aquest dematí tant com a la tarda de més policia, es podia eliminar bastant la presència a Tots Manta. Bé, de moment hem pres aquestes mesures, està donant bon resultat i a partir d'aquí mirarem de solucionar amb les autoritats i la plataforma tirar endavant el que faci falta per evitar aquesta mala imatge per Sitges i aquesta mala reputació que estem tinguent, perquè cada vegada en venen més i que sí que la circulació del carrer, els vianants puguin circular lliurement i mirar les botigues, que n'hi ha moltes i cada vegada que les botigues obren tenen que tornar a tancar perquè tenen una competència desleal i creiem que no és una forma correcta de poder tirar endavant un negoci. I aviam si quan passi la Setmana Santa podem solucionar almenys aquest any, perquè amb aquests problemes dels lligats i tot això potser els Mossos d'Esquadra no podran estar com l'any passat amb tanta presència i tindrien que mirar-ho de solucionar-ho.